Els nostres candidats en són ben convençuts. Ara seguida podrem escoltar les seues principals motivacions i preocupacions, aquelles que les han portat a voler presentar-se com a candidats en les eleccions del 28 de maig. Entre començar aquí, donarem la paraula a Miguel Almansa. Miguel, d'aquest pas a la política, té 4 anys. I la seva estima per vosaltres, les seves ganes per un poble més viu i més dinàmic, li ligueren a agir-se a projectes entestats per Amador. El seu compromís amb vosaltres segueix intacte. Com he dit, quedan muchos proyectos por hacer. Amb tot i vosaltres, Miguel Almansa, actual tinent alcalde de l'Ajuntament de Busós. Vull agrair a tots els que avui hem dit així, la veritat és que ets nombrós i soc força content de comptar amb tots vosaltres. La veritat és que per molt que sigui gran experiència, en aquests moments són nerviós com a ser la primera comunió. Per tant, de les novedats, sé ja ben vist. Bueno, posem a parlar, a generalitzar, posem a parlar en castellà. Ja fins uns companys parlaran en anglès, per tal que vam globalizar el año. Primero, buenas tardes. Gracias a todos por acompañarnos en este acto de presentación y ya casi diría de confirmación de Amador como candidato a la alcaldía de Busós en las elecciones municipales de este próximo mes de mayo. No es nada peyorativo si digo que estamos de enhorabuena por poder contar otra vez con la capacidad y el entusiasmo de Amador para encabezar esta candidatura. Creo que no me equivoco si digo que es una gran noticia. Ya hace 4 años, como ha dicho mi hijo Miguel, que di un paso al frente para formar parte del equipo de gobierno de este pueblo, de mi queridísimo pueblo de Busós. 4 años han sido muy difíciles. La pandemia, el portillón cerrado para nosotros, son ejemplos de los palos en la rueda que han marcado en gran manera el devenir de esta legislatura. Pero me vais a permitir un inciso. Creo que lo peor que nos pasó fue la pérdida de Antonio. Un trabajador incansable para el pueblo. ¿Cuánta falta nos ha hecho su sabiduría y experiencia? Aún así, con gran trabajo y esfuerzo, creo que hemos conseguido la mayoría de las metas que nos propusimos en su momento. Por mi parte, he intentado hacerlo lo mejor posible. No sé si lo habré hecho bien o mal, es evidente que habré pecado de inexperiencia, pero he aprendido mucho. En estos 4 años he aprendido mucho. Vuelvo a decir que tengo un gran maestro y unos compañeros a los que he de agradecer el esfuerzo y dedicación que han mostrado durante estos 4 años. La verdad es que me he sentido muy a gusto con todos ellos. Bueno, ahora sentamos e iniciamos las bases de un nuevo ciclo. Primero, intentando que la mayoría dé soporte a la candidatura de la Unidad de Arán, encabezada por Amador, sabiendo que no será nada fácil, no hay nada hecho, y que tendremos que trabajar duro para conseguirlo. Y segundo, confeccionando un programa ambicioso y dinámico que haga que todos los residentes y visitantes de este pueblo se sientan orgullosos de serlo. El tiempo y las circunstancias vividas no han menguado el entusiasmo y las ganas de trabajar por nuestro pueblo. Y todo ello con un solo objetivo, un único objetivo: conseguir el máximo estado de bienestar de todos sus habitantes. Todo ello lo hemos de conseguir de 2 maneras. La primera es, por un lado, mantener y mejorar en todo lo posible los servicios de que ya disponemos, que no son pocos para un pueblo de apenas 1.200 habitantes, no son pocos. Y por otro lado, hemos de generar dinámicas activas y positivas con nuevos proyectos, muchos de ellos ya iniciados, pero que se quedaron sobre la mesa precisamente por las circunstancias que hemos vivido en estos últimos 4 años. Uno de ellos, no hemos de olvidar, es el esperado y necesario campo de golf,
que ya se encuentra en un estado avanzado, y otros nuevos, como puede ser la reciente compra del recinto del antiguo cine de los Oscars, que ya es una realidad. Y aquí quiero decir que, por cierto, este recinto podría y debería albergar el asedio Centro Cultural de Convenciones que tanto anhela el Valle de Arán. Me parece una reivindicación justa y necesaria para el Baix Arán, que así podríamos dinamizar económicamente toda esta zona. Todo esto que he expuesto lo quiero hacer al lado de la persona que es el eje de este acto, Amador, la persona que conoce y quiere a este pueblo y su valle, una persona que sin duda es el ideal para capitanear el barco estos 4 próximos años. Él es todo un todoterreno, polivalente en todos los aspectos, trabajador incansable, capaz de estar ahora en el rescate de un gato, como de representarnos muy únicamente delante de las altas instituciones, tanto autonómicas como estatales. Pero no vamos a dejarlo solo, no. De solo nada. A su lado estaremos un gran equipo, con sabia experta y sabia renovada. Un equipo con ganas y entusiasmo, al que no le asusta el trabajo duro y solo tiene un objetivo: la prosperidad de nuestro pueblo Posos. Único objetivo. Tenemos que prosperar. Y yo quiero estar en ese equipo, a tu lado, Amador, codo a codo, zipizape, como ya nos llaman algunos. Eso sí, seguiremos dejándote solo para que continúes con la otra pasión que tú tienes, las montañas. Allí sí dejaremos que te libres de nosotros. Y por último, quiero despedirme repitiendo una frase que se atribuye a mi padre y que el otro día utilizó la magnífica Silvia María Vergés en su presentación de candidatura. Mi padre siempre decía que cuando Unitat d'Arán gobierna, Arán progresa. Pues bien, yo digo que cuando Amador gobierna, vosotros progresa. Gracias a todos. Visca vosotros, visca Arán. Moltes gràcies, Miqui. Ara seguida us vull presentar a Ila Emna, que ha decidit dar el pas endavant en formar part d'aquest projecte que estan preparant. Sílvia Puertolas ha estat sostén i adhesiva activa i preocupada del poble i el seu futur. Soc ben segur que la seva experiència en els diferents àmbits turístics, periodístics o, per exemple, culturals, faran que aquest equip sigui molt més fort i preparat. És el moment de presentar-vos a Sílvia Puertolas. Bona tarda a tutti e a tutte, sembla que no agarrati un micro jo més. Ara m'agradaria, bueno, Miqui ja era comuniu, ara jo m'agradaria a Maria Siau, quan estem en un concert en la iglesia de l'ESO, de Bussols o d'on sigui, i que comenci a tau, com a diguen, vinga, t'anau, no? Maria, enhorabona per la teva candidatura, aguant de tu. Bona tarda, gran part de vosaltres ja me coneixets, en tas que no, soc Sílvia Puertolas, vesia en el Ciutat de Bussols. Dempús de quauquians meditant sobre la possibilitat de representar el poble de manera activa, ara he decidit formar part de la candidatura d'Amador Marquès com a independent a les eleccions municipals dels problemes de mai. La meva decisió ha estat tabla pensada per a mi que considere que qualsevol vinculació a la vida política local ha d'estar de presència continuada. No puc garantir al 100% de la meva dedicació, ja que com a cada un de vosaltres heu les vostres obligacions laborals, jo també les mies, conscienta de la responsabilitat que la meva aposta suposa. També que, com a Amador Ració presenti, m'han acabat d'encoratjar a formar part d'un nou projecte on consideri que cada vecí i vesia de Bussols hi han de participar de manera, ja sigui directa o indirecta, per bé de la convivència. La Covid ha suposat una dura patacada als nostres interessos
tant a nivell personal, on massa famílies han patit la pèrdua de persones estimades, com a nivell laboral, on el turisme, el motor econòmic del municipi, ha sofert els daumatges més grans. Com a empresària del sector de la restauració i periodista en actiu, he pogut seguir i patir de primera mà la caiguda en web. En aquest sens, me considero capaç de poder ajudar amb les forces i treballar conjuntament. Ara és el moment de passar huella sense desvelar, però escriure un nou capítol en la nostra vida vital. L'aposta havia d'haver refugiada per dues persones vinculades a jo. El meu paisenya, per jo part, Clemente, gran amic d'Emilio Medan, que sigués alcalde de l'Est per Unitat d'Aran, pendent jo a 30 anys. El meu nucle, Alfredo Martín Pérez, alcalde per la formació de l'entitat menú descentralitzada de Gausac, alumne de 8 anys recentment defintat. Ell hagués petit homenatge que les escria o vull presentar a la candidatura d'Amador. Dit això, desitjo tota la sort a la candidatura d'Amador i a tots els que representaran aquesta llista i tot el respecte a la resta de candidats i candidates. Gràcies per l'oportunitat que m'heu ballat i per la vostra confiança. Des d'ara, de morir a la vostra disposició per l'interès del meu poble. Gràcies a tots. Moltes gràcies, Sílvia. Com hem comentat, dissabte passat se celebra l'acte de presentació de la nostra síndica. Com que ja ho tenia, se va tornar a presentar. Sembla que hi ha ganes de presentar-se a la candidata síndica de la Val d'Aran. Tots coneixem a Maria, és que la coneixem bé, sabem que aquesta legislatura no ha estat fàcil. Maria assumí que la sindicatura en un dels moments més fràgils de la pandèmia. La crisi sanitària i econòmica han marcat el dia a dia del seu mandat. Més en cap moment això ha estat un impediment en què aquest país pogués avançar. El seu treball al capdavant de la màxima institució aranesa ha estat a la notada. Maria és una treballadora constant i que estima el seu país. Sense dubte, ella és una millor opció en què defensa els nostres interessos. Amb tot i vosaltres, la síndica d'Aran, Maria Vergés. Gràcies, Miguel. Gràcies a tots els que ens heu ací, alcalde, alcaldes, consellers, amics i amigues. Abans de començar, li comentava a Amador que reorembava un acte en aquest mateix edifici en la campanya electoral de 2007, que quan Amador i jo ens presentem per primer cop almenys a les eleccions. Així s'ha nombrat a qualques persones, a Antonio Sanglada, al nostre estimat Miguel Almansa, jo també vull rebre a José María Castellà, que en aquest moment també dec un pas de sigui aquella persona que en tot moment apostec per Bussós, en son cas per a Val d'Aran. I avui sí, també me l'ha rebrembat. Se parla força quan un se presenta a les eleccions de que pren un compromís i de que s'haurà d'estar anotada, totes aquestes causes que Amador Multicós parla de paraules fetitxe i ara a Condar vam escoltar moltes d'aquestes paraules. En tot cas, jo crec que la paraula compromís és la paraula que no pot caure com en diuen en castellà, en saco roto. Prendre un compromís i que ho carregui molt seriós, molt pregunt, i que ho carregui que Amador ha prenut, que prenec en son moment i que tot i és que l'ho hem acompanyat en els temps, és que l'acompanyats i l'acompanyarats en aquesta candidatura, prenen un compromís, vol dir de respondre per ells mateix, davant des auti, davant del poble, davant del país, davant de la terra, que demora d'aquelles persones que prenem aquella responsabilitat, ja sigui se guanyen en les eleccions o no se guanyen, de tirar endavant a que creguem i que pensam que pot estar el millor les persones que hi viuen. A canvi d'ací, les persones que m'han precedit, no ha estat una legislatura fàcil, que vos he de contar.
certament, jo venir a sindicatura en un moment complex, més ja venguia d'este vicesíndica i consellera de Sanitat en una legislatura que tots els grans resultats que obtenguérem en 2019, que dic molts cops, se'n ve un moment d'aquella jornada electoral que heu carrers vos dits que a cap de 6 mesos hi haríem front a el que ho hem hagut de front, doncs dieu, jo era primera, encara seríem corrent de túnel tabaix, a veure si trobàvem que el carrer que ens enviessin a Bel-Loc. Més sigue que la pandèmia mundial, el virus encara hi ha sí. En ho hem fet front de la millor manera que ho hem sabut. Sabeu que era Val d'Aran ha les competències totes feines en matèria de salut i d'atenció social. Ho hem fet gràcies també a tots els professionals que han estat al capdavant d'aquests servicis sanitaris i socials i ho hem fet gràcies, jo també vull tornar així, a d'aquells responsables públics, a d'aquells alcaldes, a aquelles alcaldesses, cossos, la societat en general, que ha estat al capdavant d'una situació que no sabíem què era i que calia seguir gestionant, que calia assajar de manera que res quedés endarrere, que els servicis bàsics seguissin funcionant en un moment d'incertesa i de por, perquè passarem por, força grana. Quan hem de pas dedicar-se a això, no ha que pensant que a res li hagi d'arregrair absolutament a res. Vostè m'ha dit, no que he dit jo, sempre et dient Martuall, que la millor coixinera era la consciència tranquil·la. En aquerò pensi que estem així i és que ho hem prenut d'un que hem dat a l'espàs i que ho carrencauem, amb els nostres encerts, amb els nostres errors que també les cometem. Així, et diria el dissabte passat, arriben les noves eleccions en un moment també complex, que ha augmentat nivell, la inflació, la guerra que ha provocat també és que sobretot els alcaldes també viuets, problemes de cost d'energia, que ja diuen tutti, de cost de materials, de licitacions que queden desertes, de projectes que se retracen, etc. Més pensi que si cau carrer no podem dir que la Unitat d'Aran representa i la solvència, i la capacitat de gestió. Repetisc, amb els nostres incerts, els nostres errors, més cregui que aquerò també hi de besonya mete en valor el treball que s'ha fet pendent a bestians, totes les dificultats, i mete en valor també la valentia dels nostres representants, dels nostres candidats, de gent com Amador, que tot i que me consta que hi ha hagut moments de debilitat que les hem hagut tot i, ja us asseguro que amb tot i de cara hi ha moments força difícils en els que un se pot plantejar si hagués dit lloc a una d'este, però no ens ho hem deixat vèncer. Ni pels dubtes, ni pels pous. Pensi que també aquerò forma part del que és la política en majúscules. Jo defenyo aquella política en majúscules que no funciona a cop de tuit ni a cop de comentari en els hilats socials, sinó que funciona a cop de demostrar que un pot amiar a terme aquerò en el que cree. Així, persones com Amador, en el que creen i en la seva gent, en son poble, Bussós, deixem-me metre també a Val d'Aran. Jo sé que els de Bussós, ets molt de Bussós, i que ho carrem que no se pot tocar, quan parlam de Bussós o parlam de qualsevol poble, parlam de la Val d'Aran. I la Val d'Aran no avança, com diria Miqui, i diria el meu estimat Miguel, que també ha estat amb d'altres persones de les partits un dels referents. Aquella frase la diguec en un acte en Bagerre, en un homenatge que li érem, que rememberam tot i jo sigui que la frase força eloqüent. En aquestes eleccions es hauran contrincants polítics. Més et diria l'altre dia, el nostre enemic, els nostres reptes no seran els nostres contrincants polítics. Seran qüestions com ara Val d'Aran pot començar a adaptar-se al canvi climàtic, com hem capables de trobar solucions a la manca d'accés a la vivenda, com podem seguir metent les persones en centre de les polítiques i d'aquella atenció a les persones que es millora, com podem que la nostra llengua i la nostra cultura sobreviuen, entre que sobreviuen també la institució. Repetisc en moltes ocasions, la nostra màxima institució, el Consell General d'Aran, és l'única garantia que hem de poder decidir si és nostra és, de que les decisions no venguen de veure, de poder gestionar-nos en col·laboració de manera transversal amb la resta d'administracions i de territoris, però sense un Consell General això no serà possible. Per això és important que en prenguem consciència. Si cau carrer ho hem pogut
aquesta legislatura totes les complicacions i s'ha de potenciar aquella lleialtat institucional entre els ajuntaments i el Consell General d'Aran, cada un en el seu àmbit, en la seva autonomia, però evidentment arreu funcionarà si tot continuem el mateix tren. I aquest és un dels impulsos que jo cregui que he de resum seguir mantenint. Una de les virtuts que pot haver Unitat d'Aran, ja et digui amb tota la modèstia, és que si cau carrer ho emet pendent aquests anys, és guanyar capacitat d'influència de la Vall d'Aran. Acabem en Barcelona, acabem a través del Partit dels Socialistes i ara acabem també en Madrid a través de Paco Boya, que no pot estar així i que ens representa també aquí, o representa els nostres interessos. I sabe que jo avui sigui la síndica respon a la seva decisió de pas de Madrid. Sabe que ha estat una decisió poc comprenuda en qualques ocasions, però us puc garantir que el de veu en Madrid ha obrit moltes portes al nostre país. Una d'elles s'ha anunciat no gaire, que són les obres de millora de la Nacional 230, que no ha estat gratuït. I vosaltres també sap que la carretera és de resum que millore i que se'n garantís que era seguretat. Qüestions com aquells Jocs Olímpics que haurien d'arribar finalment no arribaren, o qüestions com l'impuls a la innovació. Et digui per llibertat que a cops se'ns pot haver acusat d'estar un partit personalista. Penso que si fa quatre no ho hem demostrat i que no és un partit personalista. Com diríem aquí, així hi ha equip, hi ha terreny de córrer, més també llibertat, no hi ha arrenyer, que a res s'enganya. Si no hem capables de pensionar-nos un xinyau, de prendre consciència que el 28 de maig, tot i que avui no se pot demanar vot i tampoc a Bauà, cau anar a metre i a costereta en les urnes, se vota aquí se vota, perquè cau anar. Perquè ens hi jugam molt. No és simplement una qüestió que governen els ulls o els altres. Si ens plantegem quin és el futur que volem per a la Val d'Aran, si volem que la Val d'Aran hagi futur en un món incert, en un món que la pandèmia se cau que ens ha ensenyat i que tot allò que com ens planificàvem en qui a la vez ja no serveix. El que funcionava abans ara ja no funciona. El que heu après a gestionar era incertesa. I això és difícil de... Amador és un home tranquil, és un home de paz, és un home de serenitat, que pensi que també l'atac era muntanya, tot que nos ha patit tot suel, perquè no sé si deu estar que no gaire el periòdico d'Aragó le dedicava una plana perquè deia l'alcalde que més cops ha pujat en Aneto. També li hem dit que ara ha de començar a caminar més per a l'Anna o però que se quedi un xinyon més per a si ho baix perquè no ens podem permetre que se ens trinque cap de cama per cap de lloc. En acabar, som molt contenta que Amador fitxi a Ennes. Permetem-me que et diga tau. Sílvia, gràcies. Gràcies. I et digui perquè de la mateixa manera que de resum que ens impliquem en el nostre poble, en el nostre país, en les associacions, en la política, perquè si no és política te la hem i decidissin per tu, cau que és en també dem aquest pas. Perquè ara me vaig a perdonar tots els homes presents en la sala que ara se pren això com un atac. Més, la manera de política dels homes és una. La manera de política dels dones és l'altra. Són complementàries, no són excludentes, però són de les unes dues, perquè finalment representem més o menys el 50% de la societat. I ho hem d'estar representades. Per tant, Sílvia, gràcies també per aquest pas i aquesta valentia que a viatges en els pobles petits és difícil d'aquest passi. Més pensi que vosaltres també medite que ells com a tu vulguin anar a aquest pas. Miqui, a veure, el centre cultural. Em va explicar la causeta. Va haver un anunci, alcalde, si me deixes. El Consell en breu signarà un conveni ja amb l'Ajuntament de Bussos de 100.000 euros de finançament de les obres d'aquest centre. Des d'aquest centre no pot acollir el centre cultural que era Val d'Aran de Besull. És molt senzill, Després ja vos pelejats amb l'alcalde de Viella, jo aquí no hi entra. Però en tot cas hi ha resum pràctica i tècnica que l'arxiu general que he plaçat en arròs s'ha quedat petit,
molt petit, ja no hi entra documentació, i aquest centre cultural no solet ha d'estar un centre on s'esca activitats, teatres i demés, sinó que acull aquest arxiu, que acull també a la Biblioteca General, i que pugui acollir que és un centre relacionat amb la llengua i amb la formació d'adults, la formació de formadors tot, ja, però, com a digui, s'haurà de vetllar perquè aquest centre de Bussós sigui viu i sigui actiu, i si hi ha centre cultural en Bussós, baixarà l'activitat cultural en Bussós. Això no ho haig d'haver cap de dubte. Acabi novament dant les gràcies. Penso que si hi ha qualsevol important en la vida, i passar per era creant valor. I crear valor multicops és una cosa intangible, més ella crec que bastís comunitat, que bastís país i que deixa merda. Si ho hem rebrembat a persones com a Miguel, com a Antonio, com a José María, i perquè crear en valor en aquest moment i deixar una marca. I això penso que el que aspiram tots és que en un moment dat dam aquest pas. Amador ja l'ha deixada, que era merca. Penso que Bussós també acabis a bestians. A més, encara repetisc uns anys que no han estat fàcils i que des que m'ho hem desbrembat, permetem-me que et diga, tot i que hi ha reacció humana, desbrembar en malur, que heu estat conscients que això hi ha estat, que no ens ha permetut tirar endavant moltes causes que volíem tirar endavant. I per això he de resum que Amador tornés a capdavant de l'esport, amb un equip, com ha dit Miqui, amb sàvia naua experimentada, va deixar tal. Això és el que s'hagam de també en totes les llistes d'unitat d'Aran, en l'equip que m'ha d'acompanyar jo també en Consell General d'Aran. Trobar aquest equilibri entre l'experiència i la joanesa que confluïssin en aquest únic objectiu que és de crear valor, crear país i que la gent de la Val d'Aran i de Bussós en concret viuen millor del que viuen. Viuen en un lloc lluny de tots els polos de decisió i si hi ha qualsevol que ens pot garantir que puguem seguir vivint així i precisament que els nostres pobles siguin governats per equips i per persones amb aquesta capacitat i amb aquest compromís. Per tant, jo no he cap de dubte que el que Amador ha fet així et seguirà, que aquesta sala sigui plia i també un exemple, una mostra que el treball ha estat ben fet i, per tant, Amador, no te pugui dir més que gràcies, que ànims, i ja ara en teràpia quan calgui, que m'ho va caler molt a les 3 mesos que queden. Gràcies a tots. Gràcies, Maria. Aunque vam acabar l'acte, en acabar l'acte vam dar la paraula al nostre candidat a l'alcaldia de Bussós. Poc puc dir més del que s'ha dit d'Amador en aquesta sala web. Amador és un enamorat de Bussós i de la vida pública. Des de 8 anys, ell és alcalde de Bussós. 8 anys amb Bussós ha experimentat un canvi a millor. Projectes ja realitzats i projectes il·lusionants que encara queden per encetar. Amador ha defendit el seu poble. Aquí hi ha una oportunitat, ja sigui la Federació de Municipis, Diputació de Lleida, Parlament o Consell General. La seva prioritat és clara, Bussós. Ara, després de 12 anys dedicat al seu poble, 8 com a alcalde, 4 com a tinent, m'emociona d'ell les ganes i la il·lusió amb les que se torna a presentar. Amb la il·lusió d'un primer viatge i amb la serenitat que li caracteritza. Avui voldrem presentar els seus motius que li han portat a repetir aquesta candidatura. Millor veia les imatges, no? Bé, gràcies. Bona nit a tots i a totes. Ens trasladem a aquestes imatges que ens han rebrem d'aquests anys, força d'elles també recentes. Hi ha ocasió en compartir en aquest moment, en tot agrair-vos l'esforç de Via, en una tarda que convidé a estar a cabana, en una tarda de cabana, d'embarrador, i també en breu de futbol, m'han dit, no?
I dic, a causa que ja sabeu que no en sabeu gaire, més procuraré ràpid en discurs. Gràcies, hoi vei a aquesta sala, com ha de dir la síndica, gràcies per vir, els alcaldes, Besís, de Viella, Lens, de Vilamós, futur alcalde de Naut Aran, Marc. Companys i companyes d'Unitat d'Aran, de l'equip de l'Ajuntament, de tots els vesies i vesies, mama, papa, en la jerarquia d'un, és al capdavant, òbviament, a la família. I una més, so així, ja sabeu, tot just un any m'ho he preguntat si volia repetir en l'alcaldia de Busós, segurament les hauria dit que no. Què digui un any? Mesi. Què digui mesi? Setmanes. Avui ha més motius en va dir que no que com a sabeu. He dit que he anat compartint amb tots vosaltres, de forma transparent, sense amagar-me. T'ajuda a estar a teràpia, perquè també s'ha dit, tampoc volia repetir-me gaire en Marül, però és veritat, el context no ha convidat bric, en context de pandèmia, de restriccions, en context de pertes de vides humanes en el nostre poble, malauradament, de forma força acusada, de perda humana, com ha dit Miqui també, del nostre estimat cosso, Antonio, que pintava, i t'acaba barrament de la frontera de Portilló, que a jo personalment m'ha afectat força, perquè genera, com a sabeu, una psicologia col·lectiva negativa, deprimenta en poble, que al final també canalitzar de vera manera i a creu m'influït d'una forma força també negativa. Cau metes causes en context. Tampoc era nauet, jo me veia cansat de jo mateix i jo pensava, si jo soc cansat de jo mateix, era gent encara piri. Ja m'haurà avorrit. Hi ha un cop amador que no pot complir amb aquestes expectatives en un context tan desfavorable. És veritat que en aquest temps un va examen de consciència, canvia tot arreu, pren les causes de la perspectiva, també, acro ajuda, va parlant d'amics, amb llauti, també teràpies de grups, en els bars, en les cafeteries, en carrer, acro també ajuda força, m'ajuda força, des del punt de guarda psicològic, de les companys i companyes també, especialment en primer lloc de l'Ajuntament. M'embrembi una de les amassades que ho érem, d'aquestes amassades que ens convoca suen cada mes de la meva puntualitat britànica, com podríem dir, d'un secretari d'organització de l'agrupació local, que hi ha Alfonso. Gràcies, Alfonso, per aquesta persistència. Sense tu aquestes amassades no ho haguessin hagut lloc perquè ni jo havia ganes d'elles. I gràcies a ton esforç, a la teva il·lusió, hem pogut tenir aquestes amassades, vedem-nos, compartir aquests moments, perquè si no, no ens ho haguéssim pogut compartir. En una d'aquestes amassades, en què el temps ja anava virant en contra, s'anava acabant la legislatura, venien les eleccions, en una de les preguntes que lancé en aire, era de tipus, bueno, què pensats de? Ens presentam, que jo ja me vedeig com a so, no n'he gaire ganes. En una d'aquestes amassades, que eren no sé si eren en Bureu o dia una sala de ples, sabia que eren un cornerot, aquí ho de cap a jugar. Jo encara entre enfadat, mainatge content, ja sabeu de qui parlo. Dic, no ets ganes? És aute, Miqui. Jo sí. Jo sí. Aquest jo sí m'he que replantejar les causes d'altra manera, no? Ya le vedeig com que yo tengo ganas, yo quiero repetir, diria, no? Yo quiero repetir. A Macron me n'anava a casa, no? Bueno, sé que a bé, clar, que hi ha un esforç. Després, en dia a dia, en Bureu, que de tant en tant me venia a veure també ja ho te puntau d'aquest ajuntament, que ha estat tajú Marcos, a Madrid. Que és aquí ho xums, quina mania de meter a xums no estem.
també l'hem preguntava, com a ves, ja me ves en quina situació sóc, tu estem dant això, home, sí, no se'n cau tant, cau tirant per d'aigua. També això, és ànim, que insuflava, també m'anava revisculant. També m'ha anat ajudant, també vull agrair el compromís que ha prenut pendent a Bestians en l'Ajuntament, de forma integral, de forma totalment depèn del poble, que ha estat la de Jaime. Gràcies també, perquè també en aquell moment de confessions també has estat un puntau sense el qual segurament avui no seria així. En perspectiva, justament, les persones a les quals cau agrair, com a no en camí, amb Maria Àngeles, que s'ha dit que també has passat per una situació personal difícil. Malgrat això, assajat de això de possible, això que ha estat en les teves mans. I com a no, del nostre cosso en l'ombra d'estes, sense este formalment, que Miguel, que presenta aquest acte de la seva efusió característica i que ha entestat també el nostre jueni de la comissió d'estes, que també ha caracteritzat i ha liderat aquest municipi. En tota aquesta perspectiva, em sembla que no en parlem a tants, però he de justícia dir que si jo sóc així també, jo ja més pensava que arribaria alcalde de Bossòs. Tampoc era la meva ambició, era la meva pretensió, no. És que un bon dia de la primavera del 2011, si no rebrem mi mau, quan baixé de l'assemblada d'Unitat d'Aran a Paco Rodríguez Miranda, jo era de la miagua, era de copilot, le deixava en casa, m'agarré a tal, me dice, ¿qué te parece si te vienes con nosotros al ayuntamiento? Bueno, me deixé sorprès perquè no m'ha demorava, al final le dic que sí, comencé a més de tinent d'alcalde. En part també sóc així peret, i també la vull agrair. Després, les vicissituds de la vida, d'anturs, no passa res. I també, ara l'he dit abans de dir que seria, que hauria lloc a aquest acte, l'he dit a Cisco, com a cosa també de l'Ajuntament, em sembla que per cortesia cau aprendre també a consciència democràtica de forma natural. Els darreres passes que al final m'han animat, com sabeu, he un xinyau de fer, també, és que ho hem fet pensant que el de arriba de vez en cuando nos habla a través de gestos, de personas y personas próximas al pueblo de Dios en la tierra, o sea, la iglesia. También me animaban, ¿no? Me insuflaban ese ánimo. Pero fue determinante uno, de las últimas veces que he bajado a Barcelona, si un vicio tengo es el de las librerías, ya lo sabéis. Y en concreto alguna librería religiosa de teología, regentada por las Paulinas, las monjas Paulinas, y una de ellas, no sé si es la Madre Superiora, se preocupó por mí, me presenté, le dije quién era, que ejercía de alcalde allá en las montañas, se sorprendió de verme allí, y le expliqué mi situación. No era muy de Ada Colau, eso también me lo dejó claro. Incluso me sugirió que me presentara por Barcelona. Y yo, no, mi compromiso está en Bossòs. Y le expresé mi duda, ¿no? Y ella, sin conocerme de nada, o quizá por eso, porque no me conocía de nada, también me dijo, sí, hombre, sí, anímate, vuélvete a presentar. Luego me llamó en Navidad para felicitarme la Navidad y desde entonces no he vuelto a saber nada de ella hasta casualmente hoy. Yo no le he pasado ni ningún correo, ni ningún mensaje de que efectivamente tenía lugar esta presentación. Hombre, el espíritu trabaja. Y ante estos signos he dado el paso. No puedo decir que no puedo decir que no a mi pueblo y no me quiero perder esta etapa.
Básicamente porque, en efecto, han quedado en retraso muchos proyectos, como el de la segunda fase de la reforma del centro histórico. Esperemos que no sea tan lenta como la de la primera, ¿verdad, Pili? Perdón, Pili, por todo. Por todas las dificultades que hemos pasado. Al final ya tenemos las calles renovadas. Hacía más de 40 años que no se tocaban. Era mi obsesión. De hecho, desde que estoy en el ayuntamiento, la de reformar toda la trama urbana. Ahora ya nos han confirmado las subvenciones para completar lo que queda de ella, del centro histórico especialmente. Ya están adjudicadas las de las calles de Marra, de San Fabián. Hay que acabar de reformar todo el alumbrado público también està adjudicado. Per això mateix podem dar un xau més que s'hagi de renauir també els equipaments municipals del nostre poble. Perquè cregui que en aquests sens Bossòst hi ha un enorme potencial. Com ha dit Miqui, per 1.200 habitants que hi ha a Bossòst, pot meritar justament aquesta reforma i se pot plaçar capdavant. En aquest sens, el Ximbeu i el cine de Bossòst, l'antic cine de Bossòst, que també ha estat fruit d'una negociació molt longa i que al final han mantingut, també titular a l'Arleja. Tots tenim l'Arleja i per mi de bona manera. Gràcies a això, també ha estat un projecte que m'anima justament a veure-le en plaça, a poder-le rehabilitar, amb aquest compromís de conveni per part del Consell General. Nosaltres tenim un model, una sorta de centre cultural que mantingui l'auditori que hi ha actual, que és força gran, que encara estructuralment i força bé. Sabeu que això de Piri i l'usat per raons evidents, perquè no s'han fet manteniments al llarg del temps. I s'ha altra part en una sorta de viver d'empreses, per exemple. I aquest serà un centre cultural i econòmic. On d'acabar de trobar, òbviament, el finançament, perquè suposarà una inversió. Més també hem d'assajar de rehabilitar a On de Ruste. A On de Ruste, que, com sabeu, era bastissa, que hi ha en Grauer, que acuellen els baixos els lavabos públics i que també en la planta primera hi ha l'escola de música, en les altres ja no tan freqüentades hi ha futbol, encara, la Unió Esportiva, i també era AMPA. I això hem d'assajar de convertir aquest edifici en una sorta d'hotel de les entitats, per exemple, un centre cívic que també assajaran de trobar el finançament pertinent, perquè també ens en demanen força entitats, força vegins i vegines, en disposar d'un espai comú a compartir en les seves activitats. També volem amassar el centre de l'atenció primària de la sanitat amb els servicis socials, amb l'atenció social en un mateix punt. També hem de referència el centre de jubilats. Per tant, veig que Bossòst pot estar capdavanter en aquest tipus d'equipaments. En tot caminant aquesta legislatura, assajarem de metre en plaça almenys parlar dels projectes que van més enllà segurament de 4 anys. Si aquests 4 anys ens ha costat força per circumstàncies evidents explicades, i per tant que almenys hem aquest horitzó ara bastit. Per tant, això ens anima a continuar amb un equip que serà també renauït, com ja ho heu pogut començar a endombiar, amb el compromís de Sílvia, que és veritat, ens mancava presència femenina en aquest equip massa masculinitzat, també cal dir. Hem d'estar validant ja una perspectiva de les causes que hi ha d'haver incorporar. Per tant, Sílvia, amb un compromís també, de bona manera, significarà també el renauïment d'aquest equip que no se concretarà en aquest turn, sinó d'altres persones que també ens acompanyen per ací i que anaran també explicant, deixaré enigmes també, no vam explicar tot avui, perquè pensi que encara queden dies en explicar-nos bé, la meva campanya pertinent, com s'ha de... D'auti persones, d'auti cossos, que també vull que puguen estar en el nostre equip. No miro a nadie, Miguel, no miro a nadie, Àlex.
no miro a nadie. No miro a nadie, Marcos, porque, como diría Amaral, sin ti no soy nada. I també m'ha ajudat força l'exemple també de d'auti alcaldes que han exercit un bon lideratge en els seus municipis. Canvi, per exemple, que no estem buscant banda millor guardada un xinyau distanta, també l'alcalde de l'Es, per exemple, que ha estat un exemple en Tajú, de persutar, de treballar a favor del seu poble, i això també m'ha animat, certament, ens ha animat a seguir endavant. No cal dir de Vilamós, Vilamós, que se cau que res persuite a Xavi també com a diputat provincial, ell, Oriol, la seva cartera, per exemple, l'haurem de lluitar més, i veritat, heu descobert que hi ha encara diputacions, hi ha institucions com a la Diputació que burocràticament encara són més lentes que els nostres ajuntaments d'aquest Consell. Mal de muchos, no? I això també avui extensiu a tots els cossos que ens acompanyen, a l'alcalde Serrano, que també ens ha dat un cop de mà important en l'impuls del Plan de Comerç, gràcies a qual també s'ha desenvolupat l'Estival dels Arts Muraus i ha estat també una aposta compartida, en aquest cas, com a conseller de Turisme, d'en Canut també te vull agrair aquest esforç. I com a no, per a confiança de la síndica Maria, que ha servit també com a un aprenentatge en favor de vosaltres, que jo he retornat com he pogut en favor de vosaltres, en la millora de la gestió del municipi. Qui m'anava a dir de jo, que era una rata de biblioteca, que acabés estant conseller d'Esports. Sí, la dèria de la muntanya. Caudida, hay que decir también a este respecto, que si hay un deporte de alto riesgo es el de la gobernabilidad. Es más riesgoso gobernar vosotros que no ir a la Neto, por favor. Es obvio, ¿no? Pero justamente, como nos va la marcha, por eso queremos repetir, i això també ha estat un aprenentatge com a, en aquest cas, exercint aquesta responsabilitat. A ti també perquè hi ha un bagatge que crec que se pot aprofitar. L'altre dia me retreguien de l'agents del partit que no he explicat prou la meva funció en la Diputació. En canvi, hi ha una vesia que me retreguia que he estat massa en Lleida. Quan en Lleida, tot just, també la pandèmia pràcticament no hi he anat. Hi he anat un cop al mes, a tot ple. I l'altre dia m'ha retreguit que a diputada. No se't veu gaire el pèl aquí. I això, és veritat, el dia ja serà en diari. Però, en tot cas, crec que hi ha hagut prou capacitat, prou ajuda així, compartida, amb aquest equip magnífic que m'ha ajudat força en portar endavant aquest poble. No som que en equip que hi ha capdavant i que hi ha una representació legal, sinó de tot hi ha aquells vesies i vesies que per circumstàncies diverses no han pogut dar el pas o no le poden dar ara, més que ajuden en l'ombra, dan consells, també, que rebes crítiques pertinents per mi ara des WhatsApp, tot hi ha el meu mòbil, i d'acord també se tracta. Y cada uno desde el seu encastre, desde su ámbito, puede aportar lo mejor de sí a favor de este pueblo. Yo soy un engranaje más. Este no es el acto de Amador. Es verdad que ahora en la política se personaliza todo mucho, ¿no? Es verdad, un alcalde es un alcalde, pero sí es verdad que si detrás de un gran hombre hay una gran mujer, pues detrás de un alcalde hay un gran equipo que está presente aquí, que se está formando ahora. Y por eso anuncio que este proyecto es abierto a todo el que quiera implicarse por vosotros. Yo nunca pido a nadie ni qué ha votado, ni de dónde viene, ni qué piensa. A todos nos une el reto de mejorar vosotros en su día a día. Solo pido una cosa, que creo que este equipo la tiene, y primero me la autoexijo a mí, que es tener un poco más de humildad. No ir de sobrados. Estamos al servicio de la gente y yo creo que esa es la clave. Más humildad, más trabajo por el pueblo
y sé que este será un éxito compartido, con la ayuda de todos y todas. Sé que lo vamos a lograr con el máximo respeto y en fin, con esa estima que nos tenemos. Leí hace poco un libro de un sociólogo alemán, Heinz Bude, que ya en el 2017 anunciaba que vivíamos en la sociedad del miedo, de la angustia. Ya lo vaticinaba en el 2017, sin haber pasado la pandemia, ¿no? Reivindiquemos nosotros la sociedad de la esperanza que se construye en el aquí y en el ahora, en esta fraternidad compartida con los vecinos y vecinas, en el día a día. Y sé que así vosotros saldrá adelante. Gracias por compartir esta tarde este proyecto. Ya os podéis ir a ver el fútbol, pero si no os interesa podemos compartir ahora una copa. I també vull agrair especialment l'esforç de les institucions que hi ha així en la taula de mescles, d'Anna i Joan. Anna, que és disciplinada, treballadora, que ha tot clar, en fi, ha vist que és de vosaltres m'ensenyau a Crates. Que ara no sé si exactament la paraula. Mirat m'ensenyau a la nostra manera, però és de vosaltres estem molt estat a taula. My way, a la nostra manera, podríem cantar també. Més crec que ha sigut un acte digne, gràcies al vostre esforç per permanir-nos a aquesta sala, que per nosaltres també és emblemàtica, perquè així hi ha el lloc dels festivals més emblemàtics de vosaltres, que hi ha Plan Mountain vosaltres. També vull agrair, per tant, a Elias, que apareix per aquí, o a Rosario, i la seva hospitalitat. Gràcies. Bueno, Lucas, moltes gràcies per la vostra assistència. A continuació, si passat a la zona de pla, podrem compartir com a acabador i un pistolari. Moltes gràcies.